Bon dia, nois, bon dia, noies. Anem amb aquest primer vídeo del segon tema del curs, de primer de l'ESO, que és el tema de nombres enters. Fins ara, en el primer tema, hem estat treballant amb nombres naturals. Els nombres naturals són aquests, doncs, els que primer aprenem, d'acord? Algun pot dir que comencen amb el 0, uns altres amb l'1, però al final, bueno, són els nombres, doncs, que fem servir per comptar les coses. En moltes situacions de la vida real, amb nombres naturals en tenim prou. Per exemple, si volem mesurar l'alçada d'una muntanya, doncs això li podem assignar un nombre natural i, per exemple, dir doncs, que aquesta muntanya fa 1.500 metres d'alçada i li assignem això, el nombre 1.500. Però, si això considerem que és l'altura de 0 metres, és a dir, el 0, quan tenim doncs, altres tipus de coses a mesurar, com un pou que estigui sota terra, doncs necessitem un altre tipus de número per poder mesurar això. Perquè si aquest pou fa 900 metres de profunditat, doncs, clar, si això és 1.500 i això és 0, no podem assignar-li el 900, perquè el 900 estaria aquí enmig. Per tant, li hem d'assignar un nombre negatiu. D'acord? I el conjunt dels nombres naturals, junt amb el dels nombres negatius, sense decimals aquí, és el que anomenem els nombres enters. Els nombres enters els podem posar ordenats tots a la recta numèrica. Recta numèrica que ja heu vist a la primària. La recta numèrica no és res més, doncs això, una recta a la qual, doncs, posicionem tots els valors. Si aquí posicionem el 0, doncs, a la dreta d'aquest 0, tindríem doncs, els que he anomenat abans, tots els nombres naturals o els enters positius. L'1, el 2, el 3, el 4, el 5, etc. I a l'esquerra és on tindríem tots aquests nombres negatius o enters negatius com el -1, -2, -3, -4, -5, etc. D'acord? El que dic, això serien els enters, fins al -1, sense el 0. Els enters negatius, i aquí tindríem els enters positius i també els nombres naturals. D'acord? Llavors, quines coses ja hem vist a classe però que està bé que repassem? D'una banda, saber col·locar els nombres a dins de la recta numèrica. D'altra banda, hem vist el concepte de valor absolut d'un nombre enter. I això què era? Això simplement és una distància. És la distància des del nombre fins al 0. Per exemple, el valor absolut de 4, i això ho indicàvem amb aquestes barres, és 4, perquè d'aquí a aquí hi ha 4. I el valor absolut de -3, doncs, és 3. El valor absolut de -3 és 3, perquè aquesta distància és de 3 unitats. Per tant, com a forma de recordar-ho fàcilment, tot i que hem de tenir clar que això és una distància, podem dir que amb els nombres positius, com seria el 10, doncs, amb el valor absolut el deixem igual, i amb els nombres negatius, com seria el -7, doncs, simplement traiem el negatiu. Què més hem vist a classe? Hem vist l'oposat d'un nombre enter. L'oposat d'un nombre, poso nombre, però entenem que és un nombre enter, simplement és el nombre que, diguem-ne, queda com reflexat amb el 0 a la recta numèrica. L'oposat de -5 doncs serà el que té el mateix valor absolut que -5, d'acord? El que té també aquesta distància, però té signe contrari. I aquest és el 5. Per tant, l'oposat de -5 és el 5. Podríem dir també que l'oposat és canviar el signe. L'oposat d'1 és el -1, és a dir, un nombre amb el mateix valor absolut que l'1, però de signe contrari, que seria el -1. D'acord? Aquests són els primers
conceptes que hem vist a classe. Llavors, amb això tenim tota la informació per començar el primer tema i continuem en propers vídeos.